No tenc cap guió amb això, o sigui que escric d'una manera com molt impulsiva i compulsiva també, i puc estar molt de temps sense escriure i després començar i escriure molt. I trobo que és una cosa que com ha de sortir natural, crec, perquè després el resultat sigui bo, almenys en el meu cas, i per això no és cap obligació, ni cap problema si escric o no escric molt o poc. I vaig fent, però sí que és una cosa que necessito fer. A mi m'agrada sempre anar-hi amb temps. Puc tenir al cap el llibre concret que vull comprar, però sí que m'agrada molt anar mirant. Mira que hi ha també igual de seccions que potser no controlo massa, però justament per això, per veure quin llibre hi puc trobar. I m'agrada poder descobrir de cop, comprar el llibre que tenia al cap, però poder-ne comprar també un que no m'esperava. Això, no? Com si fos una sorpresa, quasi. Jo trobo que és molt guapo quan la gent entra i te demana consells. Que després se poden seguir o no, però aquest intercanvi d'idees o de gustos trobo que és una cosa molt guapa. Que passi a una llibreria crec que és necessari d'alguna manera. A mi m'agrada molt també, i el fet de llibretera de Drac Màgic, per exemple, m'ha ajudat molt a descobrir el món infantil, que era un món, una literatura que no coneixia gaire, i m'ha encantat. M'ha servit molt per això, per descobrir que hi ha unes coses de veres molt guapes, ara mateix, que se fan pels nins o pels al·lots. I sí que és com, no sé, el punt més gran, no?, que m'ha donat fins ara. Aquesta feina. Llibreria antiquària Umberto Saba, que era una llibreria que jo conec bastant Trieste, però quan hi vàrem anar no la coneixia encara, aquella llibreria, i ens va agradar molt. Era un d'aquests llocs que tenia un aire molt seu, el llibreter també era una persona molt curiosa, molt peculiar, i hi havia de tot, llibres bellíssims, llibres nous, i va ser una experiència molt guapa, no? Aquesta llibreria que dius, hi vull tornar o m'hi quedo directament, i també va ser així molt especial perquè jo coneixia ja molt la ciutat de Trieste, però sí que era un racó que no havia vist mai. Totes les primeres presentacions sempre han estat amb en Pau Vedell i en Jaume Pons, i sí que la primera justament va ser a Palma, quan vaig treure Fúria, el primer llibre, i va ser a la llibreria Àgora, i sí que me'n recordo aquella emoció especial de seure enmig entre en Pau i en Jaume i presentar el meu primer llibre. O si no, quan vaig presentar Violacions, que va ser a la llibreria de l'Espai Mallorca, a Barcelona, que també va ser amb en Pau i amb en Jaume, i me'n recordo que vàrem intentar fer com una cosa un poc diferent, o intentar donar com un altre punt a la presentació, i vàrem posar a les taules uns objectes o unes fotografies que, segons jo, tenien a veure amb el poemari, no? Com per intentar eixamplar el sentit del llibre, i també és un record molt guapo.